Anem a realitzar un plat típic català que és la sarsuela. Anem a presentar els ingredients. Tenim gambes, musclos, cloïsses, lluç, rap, la farina per fregir, sal, pebre, brou de peix, patates, sofregit, la picada i una mica de pasta d'anyora. Aquestes patates les rentarem, les pelarem i després les trencarem mal trencades. Al trencar-les d'aquesta manera treuen tot el seu almidó en el guisat. De l'altra manera no traurien l'almidó i aquest guisat ens quedaria molt aigualís, molt aquós. Aquesta picada l'hem feta amb avellanes, alls i julivert picat. El fet de posar-li el fruit sec també treu tot el que és l'almidó del propi fruit i ajuda a espessir el líquid del guisat. En primer lloc posarem a escalfar l'oli per fregir el que és el peix. Farinarem les gambes. En el cas de les gambes hi ha gent que les enfarina i les fregeix i hi ha gent que no les enfarina i les fregeix. Nosaltres les hem enfarinat és perquè ens queda un torradet molt més bo i queden més senceres a l'hora de guisar-les. I posem el peix a fregir prèviament salpebrat. Posem el lluç, posem el rap i les gambes. Tot seguit anem a procedir a retirar el peix fregit i posar-lo en un plat amb paper absorbent per escórrer l'oli sobrant. Pensem que són productes de molt bona qualitat, productes que necessiten un tracte amb molt de carinyo, per tant són coccions curtes, que si ens excedim de cocció se'ns desfaria tot i perdria tot el secret del plat. Posarem el brou, posarem el sofregit i una vegada comenci a agafar temperatura hi posarem les patates. I deixarem coure fins que la patata estigui un pelet tova. Com sabem si la patata està lo suficientment cuita? Agafem un ganivet i la punxem. Si veiem que es clava net, vol dir que la patata està en el seu punt just. Anem a procedir a afegir el peix i el marisc. Amb molta cura, que no se'ns desfaci ni se'ns trenqui. I seguirem coent fins que la patata realment quedi toveta. Una vegada que ja li queda molt poca cocció, anem a procedir a tirar-li la closca. En aquest cas li tirem musclos, cloïsses, i quan comencin a obrir, per espessir una mica la salsa, hi afegirem la picada. I per últim una mica de pasta d'anyora, que li donarà coloret i sabor a l'elaboració.